Bona nit a tots. Aquesta nit fem un programa especial amb la nostra presidenta d'Infermeres de Catalunya, l'Octavi, i el nostre advocat, el Ramon Salvat, per parlar-vos de la vaga de sanitat que hi ha convocada pels propers dies 24, 25 i 26, i després parlarem amb la Laia i les Laies, l'advocada també es diu Laia, del procés d'estabilització de l'ICS. Havíem d'emetre a tot arreu, però som novatos en això i hi ha plataformes on no podrem sortir ara mateix, són YouTube i LinkedIn, però Twitter, Facebook i Twitch ens podreu seguir. Bona nit a tots, benvinguts. Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit. Bueno, Octavi, explica'ns una cosa, una mica, aquesta vaga, per què la convoquem. Bueno, bona nit. Us explico breument perquè hem tingut moltes consultes i els grups de WhatsApp i de Telegram van a tope aquests dies. Inicialment, com sabeu, la mesa sindical de sanitat va convocar una vaga pels dies 25 i 26 de gener. Val? No era una adhesió a la vaga de metges, que Metges de Catalunya la va convocar també una setmana abans, els mateixos dies, 25 i 26 de gener, amb les seves reivindicacions. Vale? La mesa sindical ja tenia previst fer una vaga, el que ells es van avançar una setmana i ens vam convocar-la una setmana després nosaltres, els mateixos dies. Però no és una adhesió, repeteixo, la vaga de metges, sinó que és una convocatòria totalment diferent que afecta a tots els professionals de la salut, amb unes reivindicacions pròpies totalment diferents, no només per metges, sinó reivindicacions que eren molt transversals, alguna d'elles, evidentment, perquè afecten també a les infermeres. Val? Aleshores, nosaltres, des d'Infermeres de Catalunya, també vam estar parlant amb la Intersindical i ells van convocar, ara fa prop d'una setmana, quasi dos, vaga també el dia 24. Val? Ells van convocar vaga el dia 24 i el dia 25, de manera que, en total, tots els professionals de la salut estem coberts per tres dies de vaga, 24, 25 i 26. Infermeres de Catalunya també ens hem adherit a la convocatòria del 24, de manera que nosaltres també convoquem a vaga el 24, 25, 26, tres dies de vaga, fent especialment hincapié en que el 24 s'està cridant a totes les infermeres perquè sigui el dia de reivindicació i de manifestació, vale, pel col·lectiu d'infermeres i infermers. Vale? I que el 25, que també hi ha una manifestació, anem totes les infermeres junt amb la resta de professionals de la salut a reivindicar-nos per una sanitat pública i de qualitat. Vale? Val a dir també que s'ha unit a aquesta convocatòria de vaga els docents USTEC, que a través del sindicat USTEC va contactar també amb la mesa i va decidir també convocar vaga el 25 i el 26, de manera que el 25 i 26 confluïm els col·lectius de salut i d'ensenyament. I el 25 a la manifestació també vindran tot el col·lectiu de professors i docents. L'altra gran manifestació que hi haurà és el dia 28, que és dissabte, si no ho recordo malament, on està cridada tots els professionals de la salut, els docents i tota la ciutadania, totes les entitats socials, Maria Blanca, etcètera, entitats socials, totes estan cridades, de fet ja han confirmat assistència, per una multitudinària manifestació a la plaça Sant Jaume el dissabte 21. Perfecte. I per què només una vaga tan curta? Ja malestar suficient per convocar una vaga indefinida? Sí. Bueno, nosaltres, com sabeu, Infermeres de Catalunya formem part de la Mesa Sindical de Sanitat, que agloba 8 sindicats més. La majoria són minoritaris. Convocar una vaga no és fàcil i convocar una vaga amb altres sindicats encara ho és menys, tot i que amb la Mesa treballem molt i molt bé i ens ha vingut molt bé. Però quan treballes amb molts sindicats que representen molts col·lectius diferents, al final has d'arribar a una entesa i es va decidir de forma majoritària de que no fer la indefinida de moment. Això no treu que més endavant ho puguem fer, però de moment fer una vaga només de dos dies, que nosaltres hem ampliat a tres, i amb unes reivindicacions que són bastant transversals, evidentment, cada col·lectiu i cada sindicat tenia les seves 50.000 reivindicacions legítimes, evidentment, però evidentment no podem fer-ho i vam haver de trobar un punt d'entesa, que és la grandesa de la taula sindical de sanitat, i vam arribar a unes 20 reivindicacions, que moltes d'elles són transversals i algunes sí que són específiques del col·lectiu d'infermeres i infermers. Va. I, Núria, secundant la vaga dels metges, no estem jugant el rol sempre d'estar supeditats a ells?
En aquest cas no ens ha comptat la vaga en cap moment. Sí que ens sumem a qualsevol vaga de qualsevol personal sanitari que faci les seves reivindicacions. Evidentment, com a sindicat, sempre ens sumarem. De fet, el 24 intersindical va proposar fer vaga i nosaltres doncs, ens hi sumem. A més, hem cridat a les infermeres i infermers de Catalunya que hi vagin. Nosaltres sempre ens sumem a les vagues, però en aquest cas no secundem la vaga. Nosaltres anem a la vaga amb les nostres reivindicacions, amb el nostre full de ruta, a junts, però cadascú amb les seves coses. Llavors, com a infermera, quin dia seria el millor per fer vaga? Si només puc fer vaga tots els dies, només alguns, puc fer algunes hores? Com a infermera, l'ideal seria fer tots els dies de vaga, evidentment. Quantes més vegades sortim i més siguem, molt millor. El 24, el 25, el 26 i si pot ser el 28 a les mobilitzacions, doncs també. Però és important doncs, els 3 dies. Per mi és important deixar els 3 dies. Val. Ramon, el dret a la vaga me'l poden tallar d'alguna manera? Estic obligat a alguna cosa? Bé, és una pregunta complexa perquè al final estem parlant d'un dret fonamental que és està dintre, encadenat dintre de l'article 28 de la Constitució, que és el dret a la llibertat sindical i a l'exercici de la vaga com a forma legítima de queixar-se en contra del que són les polítiques empresarials incorrectes o per reforçar els drets laborals que es vulguin defensar, no? Per tant, el dret a la vaga és inalienable, el que sí que és veritat que en el sector en el que estem, que és el sector de la sanitat, que és un sector específic i crític pel bon funcionament de la nostra societat, doncs està sempre condicionat pels serveis mínims que estableixi l'autoritat laboral específica, no? En relació amb això sí que serà important poder determinar doncs, com es desenvolupa aquest dret a la vaga, perquè serà diferent si es fa dintre d'una empresa pública com pot ser el SEM, o dins un CAP, o dins una secció hospitalària, perquè clar, els serveis mínims podrien ser diferents en cada cas. No? Per tant, lo important és que sapigueu que no us poden obligar a no fer vaga. De fet, si us intenten convèncer que no la feu o anticipeu que puguin haver-hi represàlies per l'exercici del dret a vaga, ho hauríeu de denunciar, evidentment, o inspecció de treball o davant de la jurisdicció social o al sindicat mateix i nosaltres ens encarregaríem de tot el que haguéssim de fer. I per tant, el que heu de saber és això, que és un dret fonamental, que no us el poden treure, que teniu tota la llibertat del món d'acollir-vos aquesta vaga, sempre i quan no estigueu afectats per aquests serveis mínims. Vale. I si jo estic afectat de serveis mínims però hi ha companys que no volen fer vaga, jo em podria alliberar d'aquests serveis mínims? El que s'hauria de fer en aquest cas és tractar de coordinar-ho amb la pròpia institució, amb l'administració, amb els companys o amb l'empresa en la que estiguem, els efectes de que aquests serveis mínims es puguin complir. Penseu que no són serveis mínims nominatius, sinó que són serveis mínims assistencials específics. Per tant, no et poden dir específicament vostè no pot anar a vaga, sinó que senzillament el que pot fer l'empresa o l'administració és demanar que aquesta posició en concret quedi coberta durant el temps de les aturades. I jo he d'avisar que faré vaga? No, en principi no. Mentre no estiguis afectat pels serveis mínims, tens tot el dret del món a acollir-te a la vaga. I podries acollir-te a la vaga des del començament, des de l'inici. En aquest cas, dia 24, 25, 26. Podries fer-ho el mateix 24 al migdia, el 25 a la tarda. És a dir, que aquests períodes, senzillament hauries de notificar que deixes el teu lloc de treball, que ho fas en virtut del dret fonamental a la vaga i assumir després les conseqüències evidents que té una suspensió del contracte de treball. És a dir, bé, evidentment, doncs, amb les conseqüències a nivell de salari, a nivell de cotitzacions en seguretat social, etc. Que si us interessa aquest punt específicament, està tot contestat al que és la secció de preguntes freqüents que tenim al sindicat i, si no, mitjançant un correu electrònic. Perfecte. Octavi, algunes de les reivindicacions que tenim per aquesta vaga? Home, hi ha moltes que són transversals, però ara realment les que podem comentar aquí són les que ens afecten a les infermeres, que per això estem molt, molt fartes i hem d'anar totes a la vaga. La principal, entenc, Núria, és el reconeixement de la categoria A1. És a dir, som infermeres graduades, moltes amb màster, amb doctorats, ¿vale? Som ja personal facultatiu, tot i que els metges s'hagin agendat i s'hagin cat aquest terme apropiat, però som personal facultatiu.
hi estem, ja ho sabeu totes les que treballem a hospitalària, primària, qualsevol lloc, que estem cada cop assumint més competències, més feina, però al mateix sou i sense reconeixements. És a dir, qualsevol altre professional que li dona més competències se li paga per fer aquesta feina nova o aquestes noves competències que van assumint, menys les infermeres, que cada cop estem fent més feina i molt ben feta, o sigui, la fem i molt bé, però això no vol dir que no ens hagin de pagar. Si jo faig més feina, tinc més competències, el meu sou ha de ser més alt. I, evidentment, pel nivell formatiu i competencial que tenim nosaltres, les infermeres, som nivell A1, i això ja estan trigant a reconèixer-ho. Diran que sí, que això és una cosa que depèn de l'Estat i que no es pot regular a Catalunya. Bueno, però Catalunya podries decidir reconèixer econòmicament aquesta categoria A1, si volguessis. Val? Sobretot també el reconeixement de les especialitats infermeres. Vull dir, tenim unes especialitats que no serveixen per res. Ara mateix, gràcies a l'examen extraordinari de la via, no?, de la via excepcional per la especialitat de família i comunitària, ara moltes infermeres han aprovat i ja són especialistes en família i comunitària. Això, d'alguna manera, es reconeixerà en el sou? Vull dir, són moltes coses que hem de reclamar. A part de la, no, de la jubilació del 60, de treballar les 35 hores, etcètera, etcètera. Núria, si vols afegir... Bé, tu has parlat una mica més de les que ens afecten més a nosaltres i també les transversals de les 35 hores també serien superimportant i la jubilació del 60. Així una mica són les que més ens afecten. A la mesa sindical tenim tot el llistat de totes les reivindicacions que fem. Vale. No sé si hi ha alguna pregunta que ens hagin fet, Octavi, a la web sobre la vaga que puguem aprofitar per respondre. Bueno, es pregunta molt el primer això, que si es veu que hem rebut avui diverses consultes de gent que els havia comunicat a professionals que volien fer vaga, de que tinguessin en compte que els donarien de baixa de la seguretat social. Aleshores, per aclarir bé això, Ramon. Sí, és el que comentàvem. Al final, quan un s'acull al dret a vaga, realment el que està fent és que està suspenent mitjançant una causa legal, que és la vaga en si mateixa, que és constitucionalment factible. El que es proteja és una suspensió del contracte de treball, però com hi ha una suspensió del contracte de treball, no es cobra salari ni es cotitzarà la seguretat social en aquest cas. Per què? Perquè és com quan estem en una excedència. No hi ha prestació de treball efectiu, amb una conseqüència econòmica pejorativa pel treballador. Però això no significa que deixis d'estar donat d'alta a la seguretat social, sinó que senzillament hi ha un període de suspensió. Aquest període de suspensió no és un període de suspensió com el de l'excedència normal i corrent, en el que no es tindrà en compte per cap dels drets prestacionals ni per cap dels drets adquirits que puguin tenir els treballadors, sinó que són unes suspensions específiques, insisteixo, constitucionalment protegides, que per tant els efectes de la jubilació del dia de demà se li aplicarà el que s'anomena la doctrina del parèntesi, és a dir, el més probable és que no ens acabi afectant els efectes prestacionals, en el que, en definitiva, no estem en una situació de baixa laboral, no? De baixa del sistema de seguretat social, sinó que senzillament estem en una situació de suspensió. Vale. Hem rebut un parell de preguntes. Alba, la teva ens la guardem perquè després parlarem del procés d'estabilització. Però ens pregunta Isabel si hem tingut alguna reunió amb el conseller actual, darrerament. Octavi, Núria. Des de la mesa sindical estem pendents de que ens convoqui a reunió. Això mateix. Tenim resposta de que sí, que ens convocaran, però estem a l'espera. I no tenim data, evidentment. Encara no. Vale. Doncs no sé si hi ha alguna cosa... Sí, dubte més que sí, Maria, hi ha dos dubtes que també ens arriben en aquests dies, per Ramon també ens obri una miqueta. Un tema que és molt, molt repetit a primària, que s'estan trobant diferents centres, ens diuen les infermeres, que els estan tancant les agendes. ¿Vale? És a dir, estan ja en previsió de que puguin fer vaga, les agendes del 25-26, pues, s'estan trobant que se'ls estan tancant perquè no els hi posin pacients. Això seria legal? No seria legal? A veure, això... Pots trobar-te consideracions de tot tipus, no? Però si em pregunteu a mi, i com m'heu convidat a mi, donaré la meva opinió. La meva opinió és que sí que es podria tractar d'una conducta antisindical o antivaga des de la perspectiva organitzativa. És a dir, la idea de la vaga és que ni l'empresa ni l'administració, és a dir, la part empleadora, la part que dona la feina, no pugui establir o organitzar la feina d'una forma diferent de la que oferia ordinàriament, amb la finalitat d'evitar
els desperfectes o les desorganitzacions que pugui generar la vaga. És a dir, la llei obliga a l'empresa o a l'administració a assumir que hi haurà un moment en què no podrà prestar correctament el servei. Per tant, reduir el servei que tu pots donar mitjançant el tancament d'agendes o mitjançant la reorganització interna dels equips de treball als efectes de poder cobrir o reduir l'activitat per poder cobrir-la correctament i que, per tant, aquesta vaga no es noti, no ho acabi notant l'administrat, en aquest cas, o l'usuari, o el pacient, per mi sí que podria constituir una conducta antisindical o antivaga i, per tant, la meva recomanació seria que prenguéssiu el màxim de cauteles als efectes d'aconseguir prova, perquè si després, els dies 24, 25 i 26, identifiquem que s'han produït aquestes situacions, poden ser denunciades perfectament davant de la jurisdicció social o contenciosa administrativa, en funció de quins fossin les tipologies d'incompliments i reclamar els vostres drets amb la màxima prova possible. Per tant, estigueu alerta i de tot el que pugueu preconstituir prova, feu-ho. Vale. Núria, ens pregunten si podríem repetir les concentracions que hi han previstes. Sí, espera, que les tenia aquí preparades, però l'Octavi les ha dit al principi tan bé i tan ràpid que... Ja no s'ha pogut repetir, m'ho reviso per no liar-la. El 24 de gener, plaça Sant Jaume, convocada per intersindical, ens adherim totes les infermeres a que s'adhereixin. El dia 25, de plaça Sant Jaume fins al Parlament, convoquem la mesa sindical, de la qual en formem part. El dia 26, aturades als centres, una mica organitzar-se a nivell territorial, doncs, si ens volem... a fer una aturada doncs, al nostre cap o al nostre hospital. Si som més petits, podem unificar-nos, això una mica com ens vulguem organitzar. I el dia 28, la manifestació de la plaça Sant Jaume amb tothom, amb professionals, societats i altres col·lectius. Seria una mica el resum. Les hores diria que el 24 seria les 11, Octavi, sí. Si no m'equivoco. El dia 25 diria que també són les 11. També. I el dia 26 les aturades serien per la una del migdia. Tot així, teniu una pàgina web que és infermeresdecatalunya.cat/vaga, infermeresdecatalunya.cat/vaga, on teniu tota la informació sobre la vaga, vale? Sobre aquesta en concret i sobre el dret a vaga i preguntes freqüents més genèriques de qualsevol tipus de vagues. Vale? Però ara veureu molta informació sobre la vaga el 24, 25 i 26. També actualitzarem el calendari amb les mobilitzacions perquè les tingueu presents, l'hora que serà, qui està cridat, vale? I un molt important, les demandes que hi ha, evidentment, perquè sortim a reivindicar-nos i a manifestar-nos, les infermeres i els professionals de la salut estan tots aquí ficades, i una part on podeu descarregar els cartells, tant imatges per compartir per xarxes socials, WhatsApp, etc., com cartells per imprimir amb les frases i poder portar-les el dia de la manifestació o empaparar els vostres centres de treball. Per tot això teniu a la pàgina infermeresdecatalunya.cat/vaga. Perfecte. Dime, perdona, digue'm. Una pregunta que sí que ens havien arribat també pel portal és els equips directius, les persones, els treballadors que formen part d'un equip directiu o gestor, també poden anar a la vaga? Efectivament, al final la vaga és un dret universal, és un dret constitucional que tenen tots els treballadors, amb independència de que ostentin càrrecs directius, en definitiva un càrrec directiu no deixa de ser un treballador més, però d'una potestat superior, o organitzativament més amunt, però això no significa que tinguin més o menys drets a nivell constitucional i per tant sí que no hi hauria cap problema. D'acord. Vale. Ens arriba una pregunta via Facebook de Carolina, com podem difundir, que l'acaba de contestar l'Octavi, Carolina, el material que tenim, ara després us posarem l'enllaç. Però llavors ens pregunta Ramon si aquest material el poden penjar als seus centres o necessiten permís de la direcció, com poden difondre? En el clima de conflicte social i de reivindicació sindical, evidentment es pot penjar a... cartell, publicitat, etc. en una situació de vaga sense necessitat que l'empresa o l'administració hagi de donar permís, perquè al final no és més que una manifestació del dret a la llibertat d'expressió i a la llibertat sindical
en el moment en el que precisament s'ha de produir, no? Que és el moment en el que està convocada la vaga. Per tant, en principi no hauria de succeir res. Una altra cosa és que després les empreses o les administracions ho vegin amb altres ulls i decideixin prendre alguna mena de decisió de caràcter disciplinari. Vol dir això que hauria de tenir la raó l'administració fent-ho? No. Vol dir que haurem d'impugnar i defensar que el que hem fet era completament legítim. Perfecte. I una última pregunta, Maria, que això també és important. Què poden fer davant d'uns serveis mínims abusius? És a dir, hi haurà uns serveis mínims que decretaran relacions laborals i treball, on diran uns mínims molt genèrics que hauran d'aplicar a les empreses i centres de treball, vale? Que això també estarem a la guai per si realment són uns mínims molt abusius, impugnar-los. I l'altre és, un cop aquests veiem que són bueno, més o menys normals i s'accepten i no diem res, com apliquen aquests mínims, no? Com entenen i apliquen aquests mínims als centres de treball. Igualment aquí, si veiem que són abusius, què poden fer les infermeres? Entenc que ens poden contactar nosaltres. Sí, en principi, és a dir, aquest és un assumpte que ja el tenim resolt pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Estem pendents de la ratificació davant del Tribunal Suprem, però amb dictamen favorable del Ministeri Fiscal res sembla indicar que haguessin de revocar la sentència del TSJ de Catalunya. Bàsicament, una vegada tinguem els serveis mínims, les empreses hauran de determinar quina és la política a utilitzar o a aplicar en cada centre de treball o a cada àrea del que seria l'empresa. No? Això què significa? Que abans haurà d'haver-hi una comunicació efectiva a la plantilla o als superiors establint aquests serveis mínims i com han de funcionar. Des del mateix moment en el que estan establerts, si ens aviseu en prou temps, podem demanar mesures cautelars als efectes de que no s'acceptin i impugnar aquesta vulneració del dret fonamental a la vaga. L'única solució que hi ha és passar pels jutjats per demanar mesures cautelars o per inspecció de treball als efectes que passi diligències de constància i poder després reclamar aquesta vulneració. Malauradament, amb lo lents que van els jutjats, a vegades s'acaba convertint en una tutela a posteriori. Però, com a mínim, si no ens han deixat fer la vaga, que hi hagi un rescabalament econòmic per a aquells vaguistes que els hagués agradat poder compareixer. Perfecte. Mira, a propòsit d'això, teníem una pregunta de si jo tenia un dia personal, me'l poden denegar? A veure, en principi no te l'haurien de poder denegar perquè ja en l'establiment dels serveis mínims ja haurien de tenir en compte que ja hi havia persones que havien de tenir vacances, que havien de tenir permisos, que havien d'estar en situació d'excedència, en situació de maternitat, és a dir, al final els drets individuals no haurien de quedar afectats perquè en el moment de l'establiment d'aquests serveis mínims, la presa, l'administració, hauria de tenir en compte que aquell personal ja no és personal disponible. Una altra cosa és que vulguis dir, escolta, mira, que no vull el meu dia personal, que no vull aquesta llicència retribuïda, sinó que la substitueixo i em converteixo en una persona que va a la vaga també. No? Faig vaga, no treballo. Per tant, en aquest cas, en el cas de que diguéssim no estic gaudint d'un dret individual d'excedència o de permís retribuït, sinó que gaudiré d'un dret a la vaga, si estem afectats pel servei mínim, aleshores sí que podria afectar, però de mentre, la meva opinió és que no. Perfecte. I una pregunta més que ens ha arribat via WhatsApp és el GIS què? Estan convocats els companys de gestió i serveis? Sí, bueno, sí la vegada de la IA. Sí, estan convocats tots els professionals i tots els treballadors de la sanitat catalana. Tothom que treballa a la Sanitat de Catalunya està convocat. Totes les categories professionals. Si nosaltres som un sindicat d'infermeres, tot i que es pot associar gent que no sigui titular en infermeria, però a part de nosaltres, a la mesa de la sanitat hi ha uns sindicats més que cobreixen sí. La resta de grups. Els professionals de la unitat de l'atenció a la ciutadania, evidentment, estan convocats. Si aquest és el dubte, és sí. És que primer m'he quedat una mica parada perquè no acabo d'entendre la pregunta. Vale. Ens pregunta també Lorena si tenim demanades hores sindicals algun d'aquests dies, què passa? Bé, en principi, les hores sindicals, en aquest cas, és que dependrà de si estem fent vaga. Si estem fent vaga, el contracte de treball quedarà suspès i, per tant, les hores sindicals, que són hores de treball retribuït que es dediquen a l'activitat sindical, no s'haurien de computar com a tal perquè estàs fent vaga. Per tant, aquest crèdit horari
si no s'ha utilitzat al mes o en funció de com estigui el conveni col·lectiu establert, no? Però si no les hem exhaurit, les podrem utilitzar en un altre moment i si aquell dia fem vaga, doncs és això, recuperem aquest crèdit horari i el podrem utilitzar en un altre moment. Fora bo que ho justifiquéssim davant de l'administració, davant de l'empresa, dient, escolta, això que m'havia demanat de crèdit horari, ja no m'ho demano de crèdit horari perquè vaig a fer vaga. Perfecte. Jo crec que està tot bastant clar. No sé si tenim alguna pregunta més respecte a la vaga o alguna cosa que puguem sumar més. Sumar és que ens hi posem tots, que hem d'anar-hi tots i que ens deixem les excuses. És a dir, tots cap a la vaga. Si podem tres dies, tres dies, i si no dos, però tot el que puguem. Ens hi van moltes coses i hem de començar a moure'ns. Vaga i sortir al carrer. Vale, deixar de treballar i sortir al carrer. Les infermeres, 24. Infermeres i resta col·lectius, 25 i 28. 25, 26, que han aturades, i 28. Perfecte. Doncs, si us sembla, donem pas a la Laura i l'Andreu, advocats també del sindicat. Moltes gràcies, Ramon. Gràcies a vosaltres. Bona nit. I a la Laia, també membre del comitè executiu del sindicat, per parlar del procés de... Per parlar del procés de... Com ho diré? D'estabilització. D'estabilització. El procés d'estabilització del personal interí de l'ICS. Bona nit, Laia, Laura, Andreu. Hola, bona nit. Què tal? Laura, què ens pot explicar d'aquest procés? Bueno, aquest, com m'imagino que ja sabreu tots els que esteu presents i esteu seguint aquesta xerrada, aquests processos d'estabilització que a partir de l'ICS ja ha publicat molt en extremis, perquè tenia fins a data 31 de desembre per publicar les convocatòries, l'oferta pública d'estabilització ja l'havia publicat, també una mica fora de termini, però ara per fi, ja el dia 31 de desembre era la data límit per poder publicar la convocatòria i ho va fer el dia 28, vull dir, apurant els terminis, però com ja sol ser exemple de l'actitud de l'ICS. Llavors, aquests processos d'estabilització són, simplement s'han convocat en execució de les mesures que es preveuen a la llei 20/2021 de 28 de desembre, que és el que s'ha conegut comunament com llei ITETATO, i que l'objectiu de la mateixa era intentar reduir l'abús de la temporalitat que de manera ja flagrant havia quedat palès que es cometia de manera endèmica a les administracions públiques. S'ha de dir que no era un tema ja només de l'ICS, sinó que era de les administracions en general, però que l'ICS ni de lluny era una excepció. Llavors, amb aquestes mesures el que s'intenta és reduir la taxa de temporalitat de professionals temporals de l'administració fins a un 8%. Llavors, respecte a quins són els criteris que s'apliquen o quines són les places que s'afecten amb aquests processos d'estabilització són les següents. Respecte a les places que venien sent ocupades de manera temporal, mitjançant un o diversos nomenaments temporals, perquè això és irrellevant, des de l'1 de gener, des d'abans de l'1 de gener de 2016, aquestes places s'havien de convocar o han de ser objecte de convocatòria mitjançant un procés extraordinari d'estabilització que, a més, s'ha de tramitar per la via del concurs de mèrits, és a dir, sense examen. I, per altra banda, les places que estaven ocupades també mitjançant professionals temporals des d'abans del 31 de desembre de 2003, en aquest cas, també s'havien de convocar mitjançant un concurs d'estabilització, però en aquest cas sí que s'incorpora la fase d'oposició, que és la fase d'examen. Però el que s'ha intentat és fer una mica més senzilla la superació d'aquest procés selectiu mitjançant d'alguna manera el canvi en la valoració de les fases del concurs, de manera que l'oposició, que fins ara era la fase estrella de concursos i que tenia més importància, primer, ja no tindrà caràcter eliminatòria. Insisteixo, en aquesta fase de concurs d'estabilització no tindrà caràcter eliminatori i, a més, valdrà només un 40% de la puntuació final del concurs, del procés selectiu. I, en canvi, la fase de mèrits, que és el que es coneix com a fase de concurs,
tindrà un pes del 60% i, a més, els mèrits d'experiència professional tenen una especial rellevància o bona puntuació dins d'aquesta fase. L'ICS el que ha fet és convocar de manera conjunta, en realitat, tres o quatre processos selectius, que ara explicaré. De totes maneres, també cal dir que el sindicat ha habilitat un espai específic dins la pàgina web que està dirigit a on el que s'explica tota aquesta informació que ara facilitarem sobre els processos d'estabilització. I ja es detalla de manera sistemàtica, però molt visual, almenys, i molt comprensible, és molt senzill de comprendre quines són les particularitats d'aquests processos, els requisits que s'han de complir, les bases, com es regula totes aquestes fases, la puntuació, la baremació, fins i tot quantes places es convoquen, etc. Jo la veritat és que us recomano que feu una visita a aquest espai i que el reviseu perquè realment està molt ben redactat i crec que ajuda a resoldre molts dubtes. Però tot i així explicarem una mica quines són aquestes fases del concurs. En primer lloc, es convoca mitjançant concurs d'estabilització a tramitar per la via de concurs de mèrits les places a les que feia esment o a les que fa esment la llei 20/2021, que són, insisteixo, aquelles que estan vacants, venen estant ocupades mitjançant nomenaments temporals B1, B successius, de manera, això sigui, interrompuda des d'abans de gener, de l'1 de gener de 2016. A més, aquí també s'han incorporat aquelles places que s'havien de convocar mitjançant el procés d'estabilització extraordinari que s'havia de posar en marxa, el que es coneix com a PESCO, l'any 2017, també les han incorporat. Aquestes places, que són un total, pel que fa a la categoria de diplomada sanitària en infermeria, són 1.590 places, i pel que fa a la categoria d'infermeria especialista en obstetrícia i ginecologia, que són les conegudes com a llevadors o llevadores, 101 places. Aquestes només s'hauran de cobrir mitjançant concurs de mèrits. Els sol·licitants, els participants de la convocatòria, aquells que sol·licitin la participació, presentaran els seus mèrits, es valoraran, i tots aquells que ja obtinguin plaça amb aquest concurs de mèrits no hauran de continuar. La resta sí que podran participar a la segona fase, que és la de concurs oposició. Però de concurs oposició, que són d'acord als requisits que abans, als criteris de valoració als que abans feia esment, que és que la fase d'oposició, no, que és l'examen, no té caràcter eliminatori i, a més, valdrà un 40% de la puntuació i, en canvi, la fase de mèrit valdrà un 60%. I, finalment, tots aquells que no superin tampoc o la puntuació no sigui suficient com per accedir a plaça en aquesta fase, podran accedir a la tercera fase. En aquesta tercera fase, que s'obriran són les places que havien estat objecte d'oferta d'ocupació en els anys, dels anys 2019 a 2021. Aquí sí que la tramitació serà com venia sent el concurs oposició ordinari, que és examen, que té caràcter eliminatori i que entrarà té un pes molt important, i després la fase de concurs, que és la fase de mèrits. Bé, Laura, si et sembla, faig dos o tres preguntes que ens han enviat abans de que ens enviïn més i unes quantes que teníem guardades de que ens havien fet per la pàgina web. Ens pregunten per la documentació dels mèrits, si l'haurem de tornar a presentar. Efectivament, encara que estiguin informats al Servei de Gestió de Recursos Humans de la plataforma de l'ICS, de l'intranet de l'ICS, sí que caldrà acreditar-los documentalment. Tot i així, el Tribunal Qualificador haurà de concedir als aspirants un termini específic, i s'haurà de fer dins d'aquest termini, que es podrà fer. No ha de donar més problemes. De totes maneres, insisteixo, en l'espai de la web d'Infermeres de Catalunya, on es detalla que s'ha dedicat al tema dels concursos d'estabilització, es detalla precisament aquesta qüestió i s'explica com s'haurà de fer i a través de quina plataforma. Vale. També ens preguntaven què passa si la plaça que jo estic ocupant està afectada per un d'aquests processos extraordinaris i jo no el supero, o si em passa algú per davant. Com funciona això?
saber si la plaça concreta està o no afectada serà complicat perquè el problema està, i això s'ha avalat pels tribunals, a nosaltres particularment ens sembla que és una interpretació molt injusta de la normativa, però insisteixo, no és qüestionable perquè en la mesura en què s'ha admès pels tribunals, aquí ja no hi ha més discussió, l'únic que fan les administracions, o en aquest cas l'ICS, és fer públic el número de places que es convoquen. La concreció de les places es farà en el moment final del procés, que és quan hi ha l'adjudicació de plaça. Tot i així, si jo no ho sé, i he participat en el concurs, que això és molt important, i he participat en el concurs, si arribat el moment m'informen que la meva plaça està afectada i no he superat o no he pogut consolidar la meva plaça, bé perquè, insisteixo, no he superat el concurs o perquè algú altre escull la meva plaça i soc cessat, tindré dret a indemnització econòmica a raó de 20 dies per any treballat amb una limitació d'una anualitat. És important saber que per poder percebre aquesta indemnització és indispensable haver participat en el concurs selectiu. Si no es participa en el concurs, no es tindrà dret a indemnització perquè així ho preveu de manera expressa la llei. A més de la recomanació que nosaltres formulem respecte a, com a mínim, participar en el procés selectiu, perquè la enorme majoria de professionals porten molts anys prestant serveis. A més, la fase de concurs o la via de concurs de mèrits, en principi, està prevista sigui de manera extraordinària una vegada ja en la vida, perquè hem d'esperar que no es tornarà a donar la mateixa situació degut a la temporalitat. Per tant, nosaltres recomanem la participació, però és que, a més, és imprescindible per poder ser indemnitzat econòmicament en el cas de cessament. Si no s'ha participat, no hi ha dret a indemnització econòmica. Perfecte. Doncs no sé si queda... Bé, podríem entrar en els dubtes de qui està la gent una mica esverada pensant que en 2 setmanes saltem. Hi ha moltes interines patint per què passaran les properes setmanes quan s'incorporin la gent a les places de les oposicions del 2018. Aquí hi ha alguna cosa a fer o...? A nosaltres també ens ha arribat la situació, ens han formulat consultes. És una mica complicat per allò que començava abans, que és que les administracions no tenen l'obligació, i no ho fan, de concretar quines són les places, les concretes places que es veuran afectades finalment pel concurs d'oposició. Tant aquests d'estabilització com, en general, qualsevol procés selectiu que engegui una administració pública. I a més, i aquí també ens han formulat moltes consultes, tampoc existeix cap norma formal i expressa que reguli ni quins són els criteris a aplicar a l'hora d'afectar les places, ni tampoc que ni tan sols obligui a les administracions a fer públic aquests criteris. Quin és el problema? Que en la pràctica ens estan arribant consultes al respecte de professionals que, si bé en un principi havien estat informats que la seva plaça no es veuria afectada per aquests processos selectius, en concret pels processos selectius que l'ICS havia convocat l'any 2018 i 2019, que són anteriors precisament a l'obligació de posar en marxa aquests processos d'estabilització, la realitat és que, si bé en un principi el que s'havia difós és que el criteri que s'aplicaria a l'hora d'adjudicar places i, per tant, afectar places, seria el criteri de la continuïtat assistencial per intentar que en aquests processos, tot i que no eren d'estabilització, que poguessin continuar els professionals en les seves mateixes places. Però sabem que algunes categories professionals el que està fent l'ICS és afectar places antigues. Jo no estic a l'ICS, nosaltres no estem a l'ICS, no podem afirmar exactament què s'està buscant amb aquests processos i amb aquestes afectacions, però ens fa sospitar que probablement el que estan intentant fugir és a la indemnització econòmica, perquè si un interí és cessat com a conseqüència de l'execució dels processos, per exemple, les oposicions del 2018 de DUIT, no tenen dret a indemnització econòmica, i en canvi sí, si són cessats com a conseqüència de l'execució del procés d'estabilització. És molt complicat per nosaltres donar una resposta i haig de dir que és un tema que ens acaba d'arribar i que el tenim sobre la taula per estudiar, per veure com ho podem corregir. En qualsevol cas, haurem d'esperar a la resolució d'adjudicació del concurs i sobretot a la resolució de cessament, perquè ningú pot ser cessat sense una resolució administrativa que sigui obtenint. Per tant, esperar la notificació de cessament i
recórrer-la per via administrativa o per via judicial per intentar evitar aquest cessament, al·legar precisament que aquelles places, i això és un tema que s'haurà d'estudiar en cada cas, si la plaça es podria afectar o no amb aquest concurs, o si bé, a la vista de la nova normativa, hauria d'haver estat exclosa d'aquest concurs i passada al procés d'estabilització. Però no és senzill, a nivell jurídic, ja us ho adverteixo. Tot i així, jo el que recomano és que qualsevol persona que li afecti la plaça, que un cop tingui aquesta informació s'assessori perquè puguem valorar, que contacti amb nosaltres i així puguem valorar el seu cas en concret. Perfecte. Doncs jo crec que ha quedat, com has explicat, superbé, Laura. No, sembla que no hi ha cap dubte més sobre la suposa aquesta. En qualsevol cas, la recomanació, si ho és apuntar-se. Sí. No, és que primer perquè les possibilitats de resultat judicatari de plaça són més probables o hi ha més probabilitats que en altres tipus de concursos o oposicions i sobretot perquè, si no, insisteixo, si no participem no tindrem dret a indemnització. Perfecte. Moltes gràcies, Laura. Jo ho deixaria aquí, el tema, no tenim més preguntes sobre el procés. Gràcies per l'ajuda i per resoldre'ns els dubtes. I llavors teníem una última pregunta que em sembla especialment interessant per l'Octavi, de com podem obrir una secció sindical a un centre. Ah, oh, val. Doncs, molt bé, aquesta pregunta no estava al guió, però obrir una secció sindical... No. Però és molt benvinguda. Molt benvinguda. Doncs obrir una secció sindical és molt senzill. Com ja sabeu, les seccions sindicals són la base de l'activitat sindical, que realment el que diu la llei que és una secció sindical és aquelles persones afiliades a un sindicat que treballen en un mateix centre de treball. Val? Per tant, aquesta gent s'agrupa en un grup de treball que s'anomena secció sindical. Fer una secció sindical amb nosaltres és tan senzill com contactar amb nosaltres, val? I els diguem pas a pas per fer una secció sindical, es crea en un o dos dies fàcilment. Val? Bàsicament és que hi hagi una assemblea de treballadors i treballadores que decideixen crear, unir-se sota el paraigües d'Infermeres de Catalunya i afiliar-se i crear un grup de treball i una secció sindical de centre. S'ha de fer una assemblea, no sé què dir, per escrit, amb tots els participants i després una comunicació fent a la direcció de recursos humans del centre de treball. És a dir, es presentarà amb registre d'entrada o segell d'entrada un comunicat que signarà la secretària de la secció sindical i adjuntarà l'acte conforme s'ha fet una assemblea on s'ha decidit això de forma unànime pels treballadors i es comunicarà que es crea aquesta secció sindical i a partir d'aquí ja comencem a treballar, vale? Amb totes les prerrogatives i avantatges que els dona la llei a les seccions sindicals, vale? Que és poder tenir accés a la mateixa informació que té el comitè d'empresa, vale? Poder formular escrits davant de la direcció de recursos humans en representació de les seves afiliades, etc. Vale. A part, nosaltres treballem de forma col·laborativa i totes les seccions sindicals tenen accés a la nostra plataforma Office 365 que tenim, de manera que tenen accés per treballar al Teams, correu corporatiu per poder rebre consultes, emetre e-mails a on calgui. Vull dir, tota una sèrie d'avantatges tecnològiques que li permetrà dur a terme la seva tasca sindical molt més fàcilment. A part que el 105 a nosaltres és tan digital, totes les afiliades tenen gratuïtament i en afiliar-se quan ho demanen el certificat digital, un certificat digital perquè puguin fer tots els tràmits sense moure's del treball, de casa o d'on estiguin fent la gestió. Certificat digital, perdona, que té la mateixa validesa que el de la Fàbrica Nacional, correcte, que és superior a l'IDCAT. Està per sobre de l'IDCAT, sí. Vale. També ens pregunta Alba les consultes que ens puguin fer per la web, si les contestarem de manera individual. Octavi, en principi, totes les consultes es responen directament amb els nostres advocats. Correcte. A veure, aquí hi ha una cosa. Fins ara tenim el portal, hi ha un portal, que és el portal d'atenció i suport, que s'accedeix a la web atenció.infermeresdecatalunya.cat, que mira, si el puc posar, si ho poses en pantalla, el podran veure. Vale, que és un portal que li diem d'autosuport, perquè aquí hi ha tota una sèrie d'informació posada de caire laboral, jurídic i sindical, on tu escrivint aquí les paraules claus o fent una cerca, el mateix sistema t'abocarà com a resposta algun dels articles que estigui relacionat amb la teva cerca. Si
no hi ha resposta o no trobes la resposta que tu estàs buscant, vale, te'n vas a on posa nova consulta, a l'esquerra posa nova consulta, et registres amb el teu usuari i contrasenya i podràs enviar la consulta als advocats o a qualsevol altre departament del sindicat. Importants que tinguin en compte, les consultes als advocats només estan disponibles per les afiliades. Val? Sí que admetem consultes genèriques, és a dir, que afectin a tot un col·lectiu o que sigui d'un dret general, val? Però les consultes de casos particulars només estan disponibles per les afiliades a Infermeres de Catalunya. També, corregeix-me si m'equivoco, vehiculitzant-les a través d'una secció sindical. Correcte, correcte, correcte. Una altra cosa és que una secció sindical ens faci arribar consultes que tingui de problemes genèrics o que estan succeint en el seu centre de treball. Les mateixes delegades que són afiliades a la secció sindical ens podran fer arribar les consultes en nom dels treballadors. Perfecte. I ens pregunten pels noms dels nostres advocats. Mira, tenim quatre advocats ara mateix. Els fabulosos, la Laura Montoro i l'Andreu Sunyer, que és el tenim aquí en pantalla, que són del bufet Sunyer Montoro, que molta gent de l'ICS els coneixerà perquè estan portant una pedazo de reclamació amb moltíssima gent i que són molt bons i que ens porten tot el tema del sindicat d'ICS i administratiu. I després tenim el Ramon i l'Alejandro. Ramon Salvat, correcte, i l'Alejandro, que són els que porten tot el tema de dret laboral. Vale, és a dir, CISCAT. Exacte. Demà ho diré. El tema aquest que dèiem que estàvem portant ara la Laura i l'Andreu és el tema de... La reclamació del complement de dedicació exclusiva. Exacte. Sí. Molt bé, aquesta informació la teniu a la pàgina web d'Infermeres de Catalunya. Totes les reclamacions que es duguin a terme, totes les campanyes que van sortint, tot està penjat a la web. Molt bé. Doncs jo, si no hi ha cap més pregunta, ho deixaria aquí perquè portem ja quasi una hora. És tard, demà s'ha de treballar i crec que hem resolt tots els dubtes que han anat sorgint. No sé si voleu afegir alguna cosa més, Octavi, Núria... Convida a tothom a que no es quedi a casa, no es quedi a la feina, faci vaga i vagi a les manifestacions. M'afegeixo al que ha comentat l'Octavi. Perfecte. Doncs moltes gràcies a tots. Tornarem a parlar, espero, aviat i a veure si tenen èxit les nostres reivindicacions a la vaga. Molt bé, bona nit a tothom. Vinga. Bona nit. Gràcies a tothom.